Hola, veus, avui recordem una de les grans pel·lícules que es van rodar a Lleida. Es tracta de La fil infanteria, un film del director tarragoní Pedro Lazaga ambientat en la Guerra Civil Espanyola. L'any 1959, durant els mesos que va durar la filmació, la capital del Segrià es va convertir en un gran plató cinematogràfic amb la presència de nombroses estrelles del cinema espanyol de l'època, com els actors Toni Leblanc, Arturo Fernández o Jesús Puente, i també les actrius Laura Valenzuela i Anàlia Gadé, entre d'altres. Alguns lleidatans i lleidatanes fins i tot van poder participar en el rodatge fent d'extres, un fet que molt recorden com una gran experiència. Aquesta pel·lícula té un alt valor històric pels que hem nascut a Lleida, ja que és com viatjar en el temps i veure com era la ciutat a finals dels anys 50. El film fa un recorregut pels llocs més emblemàtics de la capital del Segrià, com ara la Seu Vella, el Castell de la Suda, l'antic Hospital Santa Maria, el carrer Major, els porxos de la Paeria, les places Sant Francesc i Sant Joan, el Cine Fèmina, el riu Segre o els Camps Elisis. Moltes i moltes localitzacions, és que és com fer un tour turístic per la ciutat. La pel·lícula tracta sobre un batalló que és rellevat del front i es retira a descansar a la ciutat de la qual provenen bona part dels efectius, a Tarbe. Aquest és el nom fictici que rep Lleida al film. Un cop allà, molts dels soldats es reuneixen amb les seves famílies, nòvies i amics per gaudir d'uns dies de tranquil·litat fins que, de forma inesperada, es dona l'ordre de que els soldats han de tornar al front. A la demarcació de Lleida s'han rodat més de mig centenar de pel·lícules, però La fil infanteria és una de les que més empremta ha deixat. És tot, gràcies per la vostra atenció, més notícies i més veus a les xarxes socials de La veu de Lleida. Que vagi molt bé.